Sandam! Benvingudes, benvinguts. Com podem veure, avui hem canviat d'entorn, hem sortit del centre d'Arma Yoga i ens hem vingut a casa meva. Sí? Per causes del confinament hem volgut ser encara una mica més responsables, ja sigui amb els demés, amb la família i amb mi mateixa, i intentar limitar encara més les sortides. Per això hem fet aquest espai a casa meva i benvinguts a casa meva. Espero que la pràctica no es vegi afectada per això i que continuem imaginant-nos que estem plegats fent la pràctica, que estem al centre d'Arma o simplement que estem junts, perquè al final l'important és la intenció que li posem a la pràctica. Sí? Espero que continueu sentint-vos acompanyats i anem a començar. Avui la pràctica és una pràctica que jo crec que amb els vostres nens, nenes, podeu compartir perfectament. Sí? Si voleu estar solets i poder practicar de forma més privada estarà genial i us sentarà superbé, però si no teniu una altra opció i heu de compartir amb la família, és una pràctica força divertida. Molt bé, anem a entrar en la pràctica. Vinga, comencem per l'Adi Mantra. Equilibra les mans al centre del pit. I aquí comença a sentir la teva postura física. Sentint com el pes del teu cos està equilibrat de forma igual en cada costat. Com la teva pelvis, els teus isquis, recullen el pes del teu cos. Fan una base ferma, una base estable, per donar-li l'opció a la teva columna a allargar-se i a créixer cap a la coroneta. Una allargada que allibera tensió, que dona espai a les vèrtebres, que dona espai en la caixa toràcica. I les espatlles venen una mica a baix i enrere. La barbeta recollida al centre del pit. I la teva respiració cada cop més àmplia, més profunda i també més lenta. Des de l'enfoque de la teva mirada a l'entrecella, inhala profund. Sostén l'aire, creix, allarga't. Exhala. De nou inhala profund. Sostén, creix. Exhala. I en la propera inhalació entona Adi Mantra, Mangala Chant Mantra. Namo Gurudev, Namo. Namo Gurudev, Namo. Namo Gurudev, Namo. Atgurei Name, Jugatgurei Name, Satgurei Name, Sri Gurudevei Name. Atgurei Name, Jugatgurei Name, Satgurei Name, Sri Gurudevei Name. Atgurei Name,
Jugat Ureiname, Satkureiname, Sirigrude Veiname. Inhala profund. Sostén l'aire dins, activa bandes, contraguano genitals melic, el pit en busca la barbeta, espatlles junt de les orelles, allarga't, creix. Exhala. I relaxa les teves mans sobre els genolls. Comença posant la mà esquerra en guia mudra, el polze i l'índex que es toquen, sobre el teu genoll esquerre, el palmell de la mà mirant al cel, el braç llarg, i amb el polze de la mà dreta tapa el nariu dret. Mantenint la llargada de la columna, comença inhalant i exhalant pel nariu esquerre. Procura mantenir l'enfoque de la mirada en l'entrecella. La llengua reposant en el paladar superior. I mentalment vibrant, inhalant Sat, exhalant en Nam. Una respiració lenta, pausada, intentant igualar la inhalació i l'exhalació. I inhalarà profund. Sostén l'aire, allarga't una miqueta més, activa molt, sent aquesta contracció d'anus genitals mèlic endins. Exhala. I a poc deixes la mà dreta sobre el genoll dret i tapes el nariu esquerre. Respira ara per la dreta. Columna llarga, espatlles relaxades. Mandíbula fluixa. I inhalarà profund. Sostén l'aire, allarga't, creix, activa bandes en la contracció de la zona baixa fins al melic, barbeta recollida. I exhala. Les dos mans sobre el genoll, respira amb els dos narius. Ara faràs respiració alternada, comença tapant el nariu dret,
Treballarem amb el dit polze i amb el dit índex. Per l'esquerra, inhala. Amb l'índex tapa el nariu esquerra. Per la dreta, exhala. Dreta, inhala. Esquerra, exhala. Esquerra, inhala. Dreta, exhala. I continues amb aquest patró de respiració, inhalant per l'últim nariu que exhales. Procurar igualar la inhalació i l'exhalació i fer petites retencions amb els pulmons plens i pulmons buits. I quan exhalis per la dreta, deixes les dues mans als genolls. Inhala amb els dos narius. Sostén l'aire dins, allarga't, creix, activa bandes. I exhala. Deixa la teva respiració natural pels dos narius. A poc, la propera inhalació vas obrint els ulls, sortint de la postura, estirant cames. Molt bé. Mobilitzem una miqueta. I la pràctica d'avui. Per a la vitalitat interior i la resistència. No hi ha molt més a dir amb aquest títol, sí? La vitalitat interior a vegades es confon amb l'excés d'activitat. I com he dit bé, es confon, perquè no és el mateix. Estar vital significa estar creatiu, estar actiu, no estar en un modo passiu.
sí? Però la hiperactivitat, per exemple, podríem associar-lo ja més a l'estrès, a l'excés mental, a l'excés de l'acció també. Sí? L'acció, recordem que sempre necessita acció i pausa, perquè puguis veure que l'acció és la correcta, no anar així, sense més, a lo loco, no? Llavors, la vitalitat significa això, tenir aquesta creativitat, aquesta xispa, aquestes ganes de fer. Sí? I la resistència, doncs la resistència a això, a la pressió, sobretot externa, o fins i tot també la pressió interna, sí? Aquesta pressió que a vegades ens podem fer per un excés de perfeccionament, per un excés d'exigència, doncs anem a equilibrar tant la vitalitat com la resistència. Comencem escalfant una mica, va sortint del coixí, començarem a fer flexions espinals. Molt bé. T'agafes del peu de davant, primer treus una miqueta glutis, allarga aquí la columna i des d'aquí inhala, bàscula pelvis davant, obrint pit, exhala, bàscula enrere. Comença el moviment observant la reacció de la teva columna. Inhala davant, exhala darrere. Observa com el moviment neix de la basculació pèlvica i la resta de la columna segueix aquest moviment. El teu cap es manté recollit amb la barbeta, com si hi hagués un pomelo que estiguessis sostenint entre la barbeta i la zona clavicular. No el vols xafar ni vols que caigui. Vinga, una miqueta més. Anem activant el cos, activant la respiració. I si la teva columna ho permet, la teva esquena ho permet, vas fent un moviment una miqueta més dinàmic, més energètic. Et recomano que si tens una miqueta de molèstia lumbar, mantinguis el melic una mica recollit. I inhala al centre. Sostén l'aire, allarga't, creix, activa mulvant, contrau anus genitals, melic. I exhala. Avança ara els genolls i des d'esquerra passant davant, tornant pel dret, exhala darrere. Mantén l'esquena llarga, inhala d'avançat, exhala darrere anant. Aprofita per observar com està la teva mandíbula, les espatlles. I deixa que cada exhalació alliberi les tensions. Al passar davant canvia de sentit. Una miqueta més. I vas parant a poc al centre, inhala profund. Sostén l'aire, allarga't, creix, activa bandes. I exhala. Equilibra la respiració.
Molt bé, i vas sortint de la postura i vens ara a la postura de roca sobre talons. Molt bé. Recorda, si estàs incòmode en la postura, posa't una manteta coixí sota els glutis o sota els empeines, busca la comoditat. I si veus que hi ha moltíssima molèstia, ja sigui genolls, peus, passa a la postura fàcil. Posa les mans sobre els ombros, colzes paral·lels al terra, retroversió pèlvica, sí, no deixis que l'esquena estigui corbada aquí, una miqueta de retroversió, és a dir, els glutis baixen més cap als talons, la barbeta una mica recollida, i des d'aquí inhala, gira esquerra des de la cintura, exhala dreta. Posa el teu propi ritme, pot ser un moviment dinàmic o una miqueta més lent. I al centre, inhala, obre pit. Recul barbeta, activa bandes, allarga't, creix. I exhala. Reequilibra la respiració. Molt bé, i ara vas sortint de la postura i vens a sentar-te amb les cames a davant. Deixes que els genolls caiguin als costats, les plantes dels peus que es miren entre elles, i des d'aquí posa les mans a l'inici, a la zona de les sangonals, i vas baixant ara des de l'abdomen. Exhalant, vas baixant a poc, i aquí deixes caure el pes del teu cos. Respira aquí. Permet que cada exhalació t'alliberi de tensions. Molt bé, inhalant, vas tornant a poc, resseguint el camí de les mans. I ara estira cames. Estira cames a davant, separa glutis. Si ho necessites, poses una manteta, coixí fi, sota el coxis per elevar una miqueta i allargar una mica més l'esquena. I ara anem a fer flexions a davant dinàmiques. Punta dels peus que miren cap a tu i separes les cames una miqueta. Inhala aquí, allarga't, dona espai i a l'exhalar flexiona't davant. Procura pressionar els genolls contra el terra i mantenir la llargada de la columna. I la propera, queda't a baix. Queda't a baix, t'agafes allà on arribis, deixa caure el cap. I inhalant vas tornant a poc. Poses les mans a darrere, obre pit i vas curar pelvis. Molt bé. Anem a començar amb el Kriya. I començarem amb una postura que s'assembla molt al triangle, però no és el triangle exactament, ara ho veureu. Aquesta és bastant divertida pels peques. Sobre les mans, sobre els peus, apuntar als peus, com et deies, com si anéssim ara a gato vaca, però deixaràs puntetes i deixaràs també les puntes dels dits. En lloc de ficar la mà sencera, les puntes dels dits. Les cames estan una miqueta separades i aquí farem el moviment com si fóssim un gosset. Sí, movent la cua, movent tot el cos, sobretot enfocant en el moviment de la pelvis,
com si tinguessis una cueta i la volguessis fer moure. Vinga, vamos allá. Pots fer fins a 3 minuts. Farem minut i mig. Vinga, posem-li dinamisme, moviment. Sobretot, puntetes, puntes dels dits a les mans i movent. També pots aixecar una miqueta les mans, la mirada als peus. Intenta que el genoll se flexioni lo menos posible. Vinga, i anem movent. Vamos, una mica més. Vinga, que quasi ho tenim. I vas parant ara sí, anem al triangle, mans i peus al terra, allarga columna, inhala. I exhala, genolls al terra, front al terra, braços a darrere. I a poc vas posant les mans sota els ombros, et vas incorporant, postura de roca, molt bé. Molt bé. Vens ara a sentar-te en postura fàcil, sense el coixí, i t'agafes de l'interior dels colzes i poses els braços just a la zona del diafragma. Pots ficar els peus a sota de les cames per tenir una mica de més equilibri, perquè ara aniràs amb la teva esquena enrere i comences a fer cercles amb els ombros cap a davant. El mateix, pots estar fins a 3 minuts, estarem 1 minut i mig. Aprofita per afluixar la zona, mantén l'abdomen activat que et permeti mantenir l'esquena darrere. No carreguis el pes sobre la zona lumbar, activa la faixa abdominal. I el cercle cap a davant. Vinga, una miqueta més. Activa, mantén l'abdomen activat. No carreguis sobre la lumbar. Vinga, molt bé, inhala, torna amb l'esquena al centre, eleva els ombros amunt a les orelles, activa amb una banda. I exhala, descansarà. Equilibra aquí la respiració. Molt bé, i ara vas estirant les cames i anirem a la postura Yoga Mudra.
ben sobre talons i separes una miqueta els genolls. Si veus que no arribes de forma còmoda, pots posar-te una manteta enrotllada, un coixí, per sota la front. Sí? Entrellaces aquí les mans a darrere de la columna, les mans entrellaçades així, mirant cap al sostre. I a poc, en l'exhalació vas portant la front al terra, eleves els braços amunt i et mantens aquí, respirant llarg i profund. Els teus braços tipen cap a darrere, obrint bé el teu pit. Mantén-te a baix. Igual que abans, podries estar fins a 3 minuts. Estarem 1 i mig. Respiració llarga i profunda. Si veus que necessites baixar els braços, pots baixar-los, però intenta sempre mantenir l'apertura del pit i les espatlles enrere. Però per poc que puguis, deixa els braços amunt. I si ve la tremolor, no et preocupis, mantén-te amb una respiració ben profunda, alliberant-te en cada exhalació. Només una miqueta més. Molt bé, inhala, eleva una mica més els braços, sobre pit, molt avant, i exhala, deixa anar braços a baix, mans sota els ombros, i molt poquet a poc, vens a incorporar-te, i et quedes immòbil ara en postura de roca, sobre talons, reequilibra la respiració, reequilibra la circulació de la sang. Molt bé, i vas sortint ara de la postura i vens a la postura fàcil. Si fos fàcil per tu fer la postura de loto, és a dir, amb un peu a sobre i el peu de baix deixant que surti per aquest costat d'aquí, em dono els pantalons. Bueno, igualment per mi no és fàcil el loto, és a dir, que si fos fàcil per tu, fas el loto, i si no, la postura fàcil, que també ens va bé, sí? Llavors, des d'aquí, baixes els colzes recollits cap endins, la panxeta recollida, barbeta recollida al centre i respires aquí llarg i profund. El mateix, fins a 3 minuts, farem 1 i mig. Queda't aquí respirant, mantenint el pit obert. Deixa que la respiració vingui al pit, que notis la respiració com mou les costelles, el pit. I sobretot, mantén la mandíbula relaxada, espatlles relaxades.
Sent com es desbloqueja la caixa toràcica. Una caixa toràcica lliure de tensions és sinònim de vitalitat, de resistència i de calma. Inhala ara. Obrapit activa Mulvan, contrau anus genitals, merica encara una mica més endins. I exhala, relaxa a poc, pensa a incorporar-te. Molt bé. I ara estires les cames a davant teu. Ara aquest exercici no requereix temps, sinó que són repeticions. Farem les 11 que ens demana. Separa glutis. Allarga't, creix i vine en busca dels peus o allà on arribis. Des d'aquí, barbeta recollida, braços estirats, inhala aquí i a l'exhalar flexionem colzes i baixem una mica més cap a les cames, 11 vegades. No acceleris molt el moviment. Molt bé, quan facis les 11, inhales a dalt, allargues, creix, activa Mulvan, recul barbeta, espatlles junt de les orelles, molt avant i exhala. Per un momentet posa les mans a darrere, mobilitza la pelvis, relaxa cames i peus. Molt bé. I ara vens a sentar-te en postura fàcil sobre el coixí o el suport que hagis escollit. I ara farem un bombeig d'abdomen. Si estàs amb la menstruació, embarassada o ets un nen, vigila amb el bombeig, sí? Poses les mans en prana mudra. Mirem ara una miqueta al silenci. Prana mudra davant del pit. Colzes paral·lels al terra. I aquest exercici, el mateix, pots fer-ho fins a 3 minuts, farem 1 minut i mig. Inhales aquí, sostens l'aire dins i comences a bombejar l'abdomen a dintre i a fora, a moure el melic. Quan sentis que no pots sostenir més la respiració, exhales i de nou inhala, sostén i bombeja. Compte que no es faci una respiració de foc, no és el que busquem. I sentint aquest bombeig, sents com si hi haguessin milers i milers de punts de llum al teu voltant. Visualitza, imagina tots aquests puntets de llum.
I inhalarà profund. Sostén l'aire, allarga't, creix, activa molt van, sent aquesta contracció, anus genitals mèlic ben endins, amunt. Eleva el pit en busca de la barbeta, creix. Suau, exhala. Deixa les mans als genolls. Equilibra la teva respiració. I a poc vas sortint de la postura. I vas venint a estirar-te, panxa amunt, anem a la relaxació. Busca la teva postura còmoda, postura de savasana. Intenta posar el lloc una miqueta més fosc. I alliberes el pes de les teves cames, alliberes el pes dels teus braços, alliberes el pes de les teves espatlles i allargues la teva columna. La teva respiració es va suavitzant i vas sentint la teva esquena descansant sobre el terra. Si encara no ho has fet, tanca els ulls.
I a poc comences a fer respiracions algo més profundes. De forma suau vas movent dits de peus, mans, rotant, palmets, canells. Gires el teu cap a dreta i esquerra. I abans de fer més moviments, fregues les mans i les deixes reposar sobre la teva cara, sobre els teus ulls. Fes aquí unes quantes respiracions lleugeres. I a mesura que sentis, comences a estirar-te, badallar, a fer tots aquells moviments que el teu cos et vagi demanant. Molt bé. I abans d'incorporar-te, recorda fregar mans, fregar plantes dels peus. Reculls els genolls al pit i fas una miqueta de balancí sobre la teva columna. I vens a incorporar-te ja sigui de costat o amb aquest balancí. I vindràs ara a sentar-te en postura fàcil. I avui anem a fer una comunicació celestial. Sí, la comunicació celestial és una meditació amb els mudras, amb les mans, en moviment. Vaig a posar una mica la llum perquè em veieu millor. Molt bé, aquesta comunicació celestial la farem avui amb l'Adi Mantra, sí? Amb l'Adi Mantra complet. Aquesta meditació, el mantra d'Adi Mantra és el primer mantra que utilitzem en les classes, Om Namo Gurudev Namo. I l'Adi Mantra complet afegeix una coletilla més, Gurudev Namo Gurudeva, sí? Aquest mantra ens dona guia, ens dona respostes. Ara, en aquests moments d'incertidumbre, que estem potser una mica perduts, que no sabem quin serà la passa que haurem de fer demà, doncs està bé mantenir-nos en el nostre equilibri, mantenir-nos en les nostres respostes, això ens dona calma, sí? Ens dona seguretat, el mantenir-nos connectats cap endins. I aquesta meditació ens ajuda amb això. Els moviments els ensenyo i després ja veureu que amb la música i amb el mantra ens anirà molt bé, serà fàcil. Des d'aquí, Om, ajuntes els palmells de les mans, Namo, i ara poses el polze de l'índex tocant-se i la resta de dits també tocant-se, és com si fossis un cuenquecito. I des d'aquí fas reverència, el teu cap sota el cor, de nou Prana Mudra, Gurudev Namo, Gurudeva. Llavors agafes com si estiguessis agafant un filet del centre, les dues mans s'estiren i deixes anar. Anem a fer-ho amb la música, que ja veureu que serà molt més fàcil. Que a vegades quan ho explico encara és més lío. Mans al costat. Om Namo i obres. Om Namo Gurudev Namo, Gurudev Namo, Gurudeva. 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 Om
Gurudev Namo Gurudeva Om Namo Gurudev Namo Gurudev Namo Gurudeva Om Namo Gurudev Namo Gurudeva Om Namo Gurudev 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 Namo Gurudev Namo Gurudeva Om Namo Namo Gurudev Namo Gurudeva Om Namo Gurudev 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 Namo Gurudev Namo Gurudeva
Gurudeva Om Namo Gurudeva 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 Om Namo Gurudeva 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 Om Namo Gurudeva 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 Om Namo Gurudeva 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 Om Namo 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 Gurudeva Gurudeva. Mantén los brazos suaves, respira aquí. Inhala. I al exhalar, recull les mans al centre del pit, l'esquerra sota, la dreta a sobre, i deixa't sentir aquí. Molt bé, preparat per tancar, mans sempre en mudra. Que l'eter sol t'il·lumini, que l'amor t'envolti i que la llum pura interior guia el teu camí. Inhala.
Sanam. Sanam. Moltíssimes gràcies. Espero que hagueu gaudit d'aquesta pràctica de la mateixa forma que ho he fet jo i que, torno a repetir, que aquest entorn no ens impedeixi continuar sentint-nos units en la pràctica i sentint-nos en el nostre centre, que al final és el que importa. Sat Nam.